Benvinguts i benvingudes a l'exposició Fotofars, una mirada als fars a través de la fotografia contemporània. En els propers minuts veurem la sèrie de fotografies Fotofars, una col·lecció nascuda de la idea de fer un homenatge als senyals marítims gestionats pel Port de Barcelona. 13 fotografies creades per algun dels principals fotògrafs de l'època que podrem anar descobrint a mesura que vagi avançant l'exposició. Us recomanem que a l'hora d'anar veient l'exposició també obriu el full de visita que l'acompanya per anar descobrint més coses sobre els artistes i les obres. El trobareu annexat en el mateix apartat on heu descarregat el vídeo. Passem a veure l'exposició. Als anys 90 del segle passat, quan l'era de la digitalització, el GPS i l'automatització ja eren una realitat en la navegació marítima, el Port de Barcelona va iniciar la sèrie Fotofars amb un doble objectiu: posar en valor la història i el caràcter simbòlic d'aquests senyals marítims i oferir alhora una visió artística dels fars. El resultat va ser una col·lecció de 13 imatges creades per alguns dels principals fotògrafs d'aquesta època: Manel Esclusa, Xavier Miseracs, Toni Vidal, Xavier Marrot, Pep Callís, Xavier Martí Sancho, Consuelo Bautista, Joan Tomàs, Juanjo Martínez, Andreu Reverter, Lluís Maria Castellà, Quim Manresa i Agustí Carbonell. Aquestes imatges són visions personals que defugen sovint de la funció descriptiva i que han esdevingut elles mateixes un exemple de la creativitat de la fotografia catalana contemporània. La primera fotografia de Manel Esclusa i Canals ens situa a la Torre del Rellotge de Barcelona, una imatge de l'any 1996. En aquesta fotografia podem veure com Esclusa treballa amb la realitat des d'una perspectiva diferent i experimenta amb la llum i les ombres de la nit, factors molt característics de la seva obra. La Torre del Rellotge va ser construïda l'any 1772, una torrassa piramidal de pedra amb una llanterna al seu vèrtex que actuava de far. Després d'anys de funcionament, va quedar inutilitzada fins al 1911, quan s'hi va incorporar un gran rellotge de 4 esferes que assenyalava l'hora als navegants i obrers del port. Aquesta estructura es conserva avui dia com a monument històric i es coneix popularment com la Torre del Rellotge. La següent fotografia és de Xavier Miseracs i Ribalta, al far de Sant Sebastià, a Palafrugell. Fou capturada el 10 de novembre de 1997 entre les 17:30 i les 18 hores. La seva obra es caracteritza per tenir una visió aguda, sovint enfrontada amb el que ell entenia com la cultura fotogràfica dominant de l'època. El balanç d'ombres i llums fan un contrast equilibrat, marcant una riquesa perfecta de tonalitats grises. El far de Sant Sebastià està situat entre Palafrugell i Llafranc, envoltat d'un paisatge esplèndid. Fou inaugurat l'1 d'octubre del 1857. L'edifici és el més gran d'entre els fars construïts al segle XIX, amb una torre circular. La seva òptica fa un llampec cada 5 segons. La gran altura sobre el mar i una potència de 3.000 watts fan que es divisi fins a 58 milles, és a dir, més de 100 quilòmetres. Fotografia de Toni Vidal Miquel, del far de Llobregat a Barcelona el dia 6 de novembre de 1998, entre les 17:30 i les 18:30 hores. És autor de fotografies de personalitats vinculades a la història i a la cultura de Catalunya. L'obra de Vidal té un registre ampli. Els seus temes preferits són el retrat, els oficis artesans, l'arquitectura i el paisatge, sobretot roques i el mar, i festes i llocs emblemàtics de la seva illa natal. Escenaris naturals i situacions vitals captades amb sensació de fluïdesa. El far del Llobregat, de 32 metres d'alçada sobre el nivell del mar, és l'únic dels construïts sobre terrenys sorrencs d'un delta que ha arribat fins als nostres dies. No fou fins l'any 1845 que s'aprovà el projecte actual, d'aleshores director del port, l'enginyer Simón Ferrer. Les obres van ser enllestides el 1852, any en què el far s'encén per primer cop. Les obres de desdoblament del moll i l'ampliació del port de Barcelona el van convertir en un far de terra endins, erigit en testimoni del creixement del port per a futures generacions. La quarta fotografia que veurem és d'en Xavier Marrot, una imatge del far de Montjuïc, també a Barcelona, realitzada el dia 16 d'octubre de 1999 a les 19:45 hores.
Marrot, el 1998, va iniciar a Menorca un reportatge sobre fars que l'any posterior allargà a les Illes Canàries, al sud de França i la costa catalana. La qualitat artística del seu reportatge, tal com es veu en aquesta fotografia, amb aquest joc de blancs i negres de la fotografia, fan indiscutible que estigui en aquesta col·lecció. El primer far fou un edifici senzill i petit, a 108 metres del nivell del mar. La poca intensitat d'aquesta làmpada va fer que l'any 1917 s'aprovés el nou projecte de l'actual far de Montjuïc a l'enginyer Josep Cabestany, però no fou fins l'any 1933 que van començar les obres. L'edifici actual està format per 3 cossos rectangulars amb una torre cilíndrica de 13 metres. La següent obra de Pep Callís i Figueres, del far del Cap de Creus, del dia 12 d'octubre de l'any 2000 al capvespre. La seva obra cinematogràfica i fotogràfica és reconeguda a Catalunya. Fins i tot l'any 1978 va ser guardonat amb el Premi Nacional de Fotografia Osram. En aquesta fotografia veiem un pla contrapicat del far, ressaltant en primer terme les roques i l'aridesa del paisatge. Francesc Xavier Martí realitzà aquesta fotografia a la Cala Nans, a l'alba d'un dia de juliol de 2001. Des de molt jove sent una profunda atracció pel món de la imatge i de la comunicació. La seva fotografia és una explosió de colors i tonalitats que ens evadeixen a la tranquil·litat i bellesa del paisatge. El far de la Cala Nans es va inaugurar l'1 de setembre de 1864 amb la funció d'indicar el límit sud de la badia de Cadaqués. L'automatització de la llanterna va permetre que el control del far es realitzés des del far del Cap de Creus i l'edifici, sense un faroner que hi visqués, es va anar deteriorant fins al punt que, durant els anys 80, es va suggerir la seva demolició i la construcció d'una nova torre. L'oposició dels veïns de Cadaqués, que el consideren part del seu patrimoni històric, va propiciar la seva restauració i ha permès que la construcció original del far de Cala Nans arribi fins als nostres dies. L'última fotografia d'aquest blog és de la Consuelo Bautista, fotògrafa professional que els seus projectes han sigut exposats i publicats en diferents mitjans, revistes, llibres i catàlegs nacionals i internacionals. En aquesta fotografia ha utilitzat el moviment per donar-li un toc poètic a la imatge, simbolitzant el moviment del mar, i ha aprofitat els colors, la llum i les tonalitats del capvespre d'un 18 de novembre de 2002 per transmetre pau i calma. La balisa de la llosa té 80 metres de diàmetre i només 3,4 metres de fondària. Va entrar en funcionament el 9 de juliol de 1920, tot i que l'actual és de l'any 1981, alimentada amb energia solar. Actualment, la balisa és de color roig amb franges negres i s'alça a 10 metres sobre el nivell del mar, cosa que li permet assolir un abast de 5 milles nàutiques. Fem una petita parada de fotografies per parlar una mica més sobre els protagonistes d'aquesta exposició, els fars. Aquests, amb una gran diversitat de formes arquitectòniques alçats als llocs més estratègics de la costa, han fet de guia senyalitzant el camí a tot tipus d'embarcacions i s'han convertit en un dels baluards de la navegació i el comerç marítim des dels seus inicis. Són un tipus de senyal marítim visual, juntament amb les boies, balises i enfilacions, que malgrat que alguns d'ells encara estan en funcionament, existeixen altres instruments i sistemes més moderns d'orientació, com els sistemes de guiatge marítim per satèl·lit. Per explicar la història dels fars, cal que ens remetem a molts segles abans, quan la navegació era a vela i rem i no existia el motor. La paraula far prové de l'origen del primer far que es coneix, situat a Alexandria, Egipte, a l'illa de Faros, d'aquí el nom. Els romans construïren fars per tot el litoral de l'imperi. El més proper a Catalunya fou el que estava a la Provença, a Forum Luli, a l'actual Frejus, a Marsella. A la península Ibèrica, el més antic és la Torre d'Hèrcules, a la Corunya, Galícia, del segle I-II després de Crist. A Catalunya, al llarg dels 500 quilòmetres de la costa catalana, hi ha més d'una vintena de fars. Des del far de Seranella, el més al nord situat a la punta Seranella, al litoral del Port de la Selva, fins al darrer, a la punta sud, el far de la Punta de la Sanieta, al migjorn català, situat dins el port natural dels Alfacs, a Sant Carles de la Ràpita. El Port de Barcelona, dintre de les seves competències, té assumides per llei la gestió i conservació de tots els senyals marítims d'ajut a la navegació de la província marítima de Barcelona.
des de la frontera amb França fins a Vilanova i la Geltrú, així com els seus propis senyals del recinte portuari de Barcelona. El conjunt de fars que mostra aquesta exposició és una representació de 13 fars del territori català i que són gestionats pel Port de Barcelona, incloent-hi el far de Calella de Mar i el far de Palamós, que encara que no són visibles en aquestes fotografies, també en formen part. La majoria d'aquests fars van ser construïts durant el regnat d'Isabel II en un programa arranjat pel primer ministre O'Donnell, amb l'objectiu d'il·luminar la, llavors, fosca costa espanyola. El primer període de construcció va comprendre els anys 1852 a 1868. Després es van anar afegint fars complementaris i de reforç. Alguns dels fars remarcables d'aquesta costa catalana són, per exemple, el de Sant Sebastià, que és el far espanyol i europeu que té més abast lumínic. Es pot veure amb normalitat a 32 milles. També és de destacar el far de Cap de Creus, el més oriental de la península Ibèrica, o el del Llobregat, el far en actiu més antic de Catalunya, en l'actualitat dins de la ciutat de Barcelona. Seguint amb l'exposició, trobem la fotografia de Joan Tomàs, fotògraf vocacional. Va muntar el seu primer laboratori i va començar a fer les primeres fotografies a l'edat de 12 anys. Des d'aleshores, no ha deixat aquesta activitat. Fins i tot va fundar la galeria Primer Plano l'any 1982. La fotografia de la balisa de les Illes Formigues, capturada al capvespre del 6 de setembre del 2003, és una composició de diverses captures que formen una escena panoràmica. Les Illes Formigues, davant la costa de Calella de Palafrugell, són petits illots que han protagonitzat nombrosos accidents al llarg de la història, però són famosos perquè aquí va tenir lloc la derrota de l'armada francesa l'estiu del 1285. La balisa fou posada en funcionament l'any 1982. És una columna cilíndrica de 14 metres d'alçada, situada al punt més alt de la Formiga Gran. La novena fotografia correspon al fotògraf Juanjo Martínez. El seu recorregut professional està lligat al sector marítim, portuari i logístic des de fa més de 35 anys. Aquesta fotografia està realitzada el 19 d'octubre de 2004. Aprofita el contrast de la llum del sol i de la llanterna del far per fer una escena bucòlica amb colors i tonalitats fredes i càlides perfectament equilibrades. El far de Tossa, a la punta més alta del Cap de Tossa, fora de les muralles medievals de la població, es va inaugurar el 27 d'agost de 1919. La torre del far està ubicada en el centre d'un edifici de pedra blanca i planta quadrada, situat a 70 metres sobre el nivell del mar. Això, amb els 12 metres d'alçada de la torre, fa que l'esclat es vegi a més de 30 milles. Des del gener de 2003, l'Ajuntament de Tossa de Mar utilitza el far com a centre d'interpretació dels fars de la Mediterrània. Andreu Reverter és un fotògraf narrador de llum que escriu sobre imatges, encara disparades de manera analògica. La seva fotografia va del retrat al paisatge i aborda temes històrics, ecològics i socials. En aquesta fotografia del far de Sant Cristòfol, utilitza el moviment de la imatge i el blanc i negre per donar-li un misteri i bellesa al propi far. La fotografia és del 16 de novembre del 2005 a les 18 hores. L'actual far entrà en funcionament l'1 de maig de 1905, amb una torre de 21 metres amb una llanterna cilíndrica de 2,25 metres de diàmetre muntada sobre un flotador de mercuri. L'any 1918 el far va electrificar-se i s'hi va instal·lar una làmpada de filament de 1.000 bugies que donava un abast de 30 milles. El far de Vilanova no ha deixat de funcionar des d'aleshores, exceptuant el període comprès entre el 13 de febrer de 1937 i el 6 de març del 1939 per causa de la Guerra Civil Espanyola. Una de les últimes obres d'en Lluís Castellà i Bel, fotògraf professional i molt relacionat amb el món marítim, ens presenta aquesta fotografia del far de Punta de Seranella, capturada a les 8:15 hores del matí de l'11 de novembre de 2006. Aprofita la llum de primera hora del matí per donar una llum tènue i romàntica que ens permet apreciar la bellesa dels colors del paisatge. El far es va inaugurar el 16 de desembre de 1913 i es composa d'un edifici de planta quadrangular distribuït en planta baixa, amb la coberta de teula de 4 vessants i al centre una torre quadrada amb la part superior circular, que integra el mecanisme del far de 8 metres d'alçada. La font de llum original era de vapor de petroli i l'actual és una làmpada incandescent amb un abast de 13 milles.
L'obra del Far de Roses, d'en Quim Manresa, va ser realitzada a les 7:30 hores del matí, el 22 de novembre de 2007. Fotoperiodista català, viu la fotografia més com un mitjà que com un objecte en si mateix. En aquesta fotografia, la foscor de nit fa que ressalti encara més la il·luminació del far i doni un caire misteriós i solitari. El Far de Roses, inaugurat l'1 de setembre de 1864, situat a la punta de la bateria de l'antic castell de la Trinitat, el seu punt lumínic és a 24 metres sobre el nivell del mar. Orientat al sud i al garbí del Golf de Roses, el far està situat a poca distància del port i és el punt de referència nord d'aquest golf. És un edifici de planta rectangular format per 3 crugies diferents, amb la coberta plana, usada com a terrassa i distribuït en un sol nivell. Al centre de la terrassa s'enlaira la torre de senyals de planta circular. Va ser un dels primers fars electrificats. La connexió es va fer el 1921. L'última fotografia de l'exposició és de l'Agustí Carbonell i Yáñez, una de les principals referències nacionals de l'edició gràfica. Aquesta fotografia, des de la platja de l'Estartit el dia 15 de setembre de 2008, a les 21:02 hores, mostra la sortida de la lluna tímidament darrere les Illes Medes amb la presència del far. El Far de les Illes Medes, inaugurat l'1 de juliol de 1868, és l'únic far català ubicat en un illa. L'indret escollit per la seva ubicació va ser el punt més elevat de la Meda Gran, situant la llanterna a 86 metres sobre el nivell del mar. L'any 1921 es va construir una nova torre, modernitzant totes les instal·lacions, amb una nova òptica i un nou llum, que incorporava un mecanisme automàtic. Actualment el far funciona amb energia solar. I fins aquí aquesta primera exposició virtual sobre la sèrie Fotofars, una iniciativa del Departament de Patrimoni Cultural del Port de Barcelona amb l'objectiu de donar un reconeixement més a l'art fotogràfic i als fars. Uns testimonis vius, símbols de cada port i de la mar.